Els Xiquets de Casa Nostra. El grup de música i danses La Sota es va fundar l'any 2011 amb la finalitat de conservar, buscar, recuperar i difondre els balls, danses, música i cançons del nostre folklore. El grup ràpidament va tindre molt bona acceptació i tan sols el primer any ja es van interessar un bon nombre de benicarlandos i benicarlandes amb inquietud d'aprendre les nostres tradicions. Encara que dins del folklore som un grup jove, l'activitat de desenvolupar el grup és molt intensa i des de la seva formació actua en gairebé totes les festes populars de Benicarló, destacant l'espectacle que cada any es fa durant les festes patronals i la participació en la cavalcada del pregó de Castelló, com també col·laborem en el possible en els actes dels grups germans de la nostra comarca. En esta breu trajectòria, el grup ha recuperat i interpretat diverses danses processionals, balls i cançons, com també un bon grapat de balls valencians, destacant el que ens deprenem de les poblacions més properes a nosaltres. El nostre grup infantil està composat de xiquets d'entre 4 i 15 anys. Actualment, Reme Burriel i Marta Ramiro són les encarregades de portar a terme l'activitat d'aquest grup. Avui els oferim el ball d'Arquets, les seguidilles arromangaes, la jota d'Alfarb i el ball del carrer del Carme. Hi ballen Alba, Andrea, Maria, Cristina Cervera, Lucía, Cristina Mundo, Irene, Igor, Joana, Aitana Crespo, Isabel, Carla, Aitana Coy, Isona, Balma, Leire i Júlia. Yeah.
Bé, després de veure aquesta excepcional mostra dels nostres balls, aplega el moment dels agraïments. En primer lloc, a l'Ajuntament de Benicarló, per recolzar-nos en aquesta iniciativa. En segon lloc, als mestres d'aquests xiquets, que gasten el seu temps, paciència i la seva saviesa en procurar que les nostres tradicions no es perdin. I com no, als pares i familiars, que ens convoyen a continuar en la feina. Per finalitzar, demanem a l'escenari la presència de Remedios Gurriel, presidenta de la nostra associació. Demanem també la presència de la senyoreta Raquel García Miralles, dama de les danses de la Sotada 2015. I aprofitem l'ocasió per presentar a la senyora Anna Vallès Alberic, dama de danses La Sotà 2016. Donarem un xicotet obsequi als grups participants. Per favor, demanem la presència d'un parell de representats de cada grup. Danses Lo Cirilo d'Alcalá de Xivert. Ai. Dansaires de Càlig. Thank you.
companys. Dances la sota. Ara també li farem un detallet a la dama Raquel del 2015 per l'esforç que ha fet avui, que està en temporada d'exàmens i ha pogut vindre esta tarda sin nosaltres. I una pana, la nostra representant del 2016, que és membre de la SOTA. I un detallet també per a Sheila, que avui mos ha presentat este acte. Sabia que ho faries bé, Sheila. I ara sí, per finalitzar la trobada, per favor, tots els balladors, tornem a la zona de ball. Anem a ballar tots junts la Jota del Far. Ens acompanya la rondalla de camarades de Vinaròs. Després del ball, apropeu-vos tots a l'escenari per fer-nos una foto, tots junts, per recordar aquesta agradable tarda de trobada i germanor.